Un minut de silenci en record dels 4 bombers morts la tarda de dimarts a Tarragona. D'aquesta manera ha començat el pregó de la Festa Major de Santa Anna de Blanes. Després, les paraules de l'alcalde han estat boicotejades pel soroll d'uns petards llançats des del terrat d'un edifici del passeig de dintre. Suposadament, ho han fet agents de la policia local, que continuen amb les protestes perquè s'aprovi el nou conveni laboral. Els petards han parat quan ha començat la intervenció del pregoner, el científic Carles Bas. Bas, doctor en Ciències Biològiques i pioner en estudiar el mar i la pesca, ha explicat que va conèixer Blanes gràcies al Jardí Botànic Mari Murtra. N'ha destacat la importància que ha tingut per la població i ha recordat la seva reiterada demanda als diferents equips de govern que han passat pel consistori blanenc que es cuidés i promogués. El doctor ha narrat com va començar els seus treballs científics en un local cedit pel mateix fundador del jardí, Carles Faust, amb qui va fer amistat. També va ser una de les persones que va treballar perquè es concedís la Creu de Sant Jordi a l'entitat. Per aquesta vinculació entre el científic i el projecte de Faust, enguany, per primer cop, s'ha convidat institucionalment la Fundació a assistir al pregó. L'ha representat el seu gerent, Jordi Mas Bernat. Cal recordar que en aquests moments l'Ajuntament i la Fundació estan enfrontats per l'expropiació d'uns terrenys. En el pregó, de més d'una hora de durada, el científic ha desglossat l'evolució dels estudis del mar i de la pesca i la seva relació amb Blanes, on hi ha passat bona part de la seva vida. Després se li ha lliurat la reproducció en miniatura de la font gòtica, amb la qual s'honora tots els pregoners, i s'ha donat tot seguit per inaugurada la Festa Major. L'imitador Pep Plaza ha estat l'encarregat de portar les rialles a la plaça dels dies feiners. Compartir estos momentos con todos vosotros.